El senyor Jordi Buixaderes, vicepresident de, de l'associació, i que intervindrà en nom dels actors de doblatge. Quan vulgui. Bon dia. L'any 1931 es va doblar per primera vegada una pel·lícula al català. Es tractava del migmetratge Draps i ferro vell, una història costumista protagonitzada pel còmic Fernan Dell. Abans de la proclamació de la Segona República, la Metro Goldwyn Mayer va obrir a Barcelona els seus propis estudis amb la intenció de fer arribar el nou cinema sonor a les classes populars en aquell moment poc alfabetitzades. Durant la dictadura el poder polític va fer servir el doblatge per als seus propòsits, de la mateixa manera que va utilitzar l'escola, la premsa o la universitat. I amb l'establiment de la democràcia el doblatge va passar a ser un instrument de normalització lingüística en mans del poder polític, en aquest cas un poder legitimat per les urnes, que es va dotar d'una televisió pública i una llei de cinema per salvar la llengua catalana de la desaparició o de la virtual irrellevància. D'uns anys ençà hem vist com aquestes dues eines normalitzadores han anat perdent impuls polític. Vèiem com d'una manera primer tímida i després explícita persones amb responsabilitats públiques es declaraven partidaris de donar prioritat a la subtitulació al cinema i als talls de veu subtitulats als reportatges periodístics, en perjudicis clar del doblatge i la traducció simultània. Van anunciar com a prova pilot l'emissió d'alguns programes infantils de ficció sense cap mena de traducció al català, tot plegat amb l'objectiu de promoure l'aprenentatge de llengües estrangeres. Hem observat també una regressió en l'activitat del Servei Català de Doblatge. Aquest organisme concertat amb Televisió de Catalunya solia promoure la inclusió als formats de vídeo domèstic de bandes sonores doblades al català, la clau del futur, sense cap dubte. Aviat aquest servei només doblarà per a consum domèstic aquelles obres que s'hagin estrenat als cinemes amb un nombre de còpies superior a 75, 80 o fins i tot més. Hi ha molt poques pel·lícules que arribin a aquest nivell de difusió. Finalment hem pogut comprovar que les esmenes a la llei del cinema de l'any 2010, que ara estan en tràmit d'aprovació, introdueixen instruments administratius que no queden ben definits i que es flexibilitzen les sancions per incompliment de la llei amb multes que poden resultar més assumibles que el mateix cost d'un procés de doblatge. No podem ni pretendríem mai qüestionar les decisions polítiques d'aquest Parlament sobre un assumpte tan complex i que afecta tants àmbits diferents de la nostra realitat cultural. Més quan, d'alguna manera, som part implicada com a beneficiaris d'unes oportunitats de treball que se'ns havien ofert anys enrere i que ara estan en qüestió. Però donat que aquesta comissió demana el nostre parer, permetin que deixem constància aquí d'alguns fets que trobem dignes de consideració cap dels estudis que la Unió Europea ha encarregat a través dels seus organismes ha pogut establir fins ara evidències que demostrin que els països subtituladors el nivell de coneixement d'anglès com a segona llengua sigui superior al dels països dobladors. Encarregat per la Direcció Europea d'Educació i Cultura de la Comissió Europea, el estudi sobre l'ús del subtitulat, potencial del subtitulat per afavorir l'aprenentatge i millorar el domini de llengües estrangeres publicat el gener del 2009, tot i tenir com a títol un anunciat que prematurament s'esbiaixa preparant-nos per a una contundent resposta en sentit afirmatiu, ha de concloure que textualment no hi ha cap correlació negativa entre l'hàbit de veure pel·lícules doblades i el coneixement de llengües estrangeres. Altres estudis posteriors insisteixen en el mateix sentit, però altre cop els resultats no mostren una correlació. Alemanya i Àustria com a països dobladors, Portugal i Gràcia com a subtituladors, no encaixen en la hipòtesi postulada. D'altra banda, l'Eurobaròmetre del 2012 revela que davant la pregunta «prefereix veure les pel·lícules estrangeres subtitulades abans que doblades?», un 52% dels europeus i un 73% dels espanyols s'hi manifesten en contra, això desplaça el debat cap a un altre eix, cap a la veritable qüestió del fet. Suprimir el doblatge en català no augmenta els visionats de productes en versió catalana subtitulada, sinó que incrementa els espectadors de les versions doblades en castellà. Els actors catalans estimem el castellà i estimem la cultura, el teatre i el cinema en llengua castellana. En tenim motius més que justificats, no és cap secret. Però ni França, ni Alemanya, ni Itàlia veuen amenaçada la seva llengua i, tanmateix, els ciutadans d'aquests països tenen l'opció d'accedir a les versions doblades vernàcules. Per no parlar del Quebec, l'antiparadigma de tots els tòpics, cap precedent històric antidemocràtic, perfecte coneixement de l'anglès, al nivell cultural i tenint a disposició les versions en francès europeu de totes les estrenes, opta tanmateix per doblar-les al francès internacional, que vaques per a un mercat de 7 milions de parlants. Però el més important de tot és que el doblatge a Catalunya ha representat, a més, l'única possibilitat real de construir i divulgar un estàndard oral informal de referència, constantment reformulat i consolidat pels lingüistes que treballen a peu d'obra, enfront de la variant vulgaritzada i contaminada que ja es coneix amb la denominació prou explícita de catanyol i que prolifera els àmbits de comunicació pública i de retruc al carrer, o viceversa. Fa un any es va tancar l'històric estudi Sonobloc, Allí, entre moltíssimes altres coses, s'hi van doblar alguns personatges de la gran pel·lícula, Pa Negre. Si no s'havien adonat que a la multipremiada producció catalana també hi havia personatges doblats, és segurament perquè els professionals que hi van intervenir, entrenats en la feina quotidiana del doblatge, tenien una alta capacitació en les tècniques de sonorització de pel·lícules en estudi. Molts professionals de Barcelona s'han distingit per treballs de sonorització i moltes iniciatives associades a les noves indústries de continguts audiovisuals creixen amb aquesta activitat els videojocs, els audiollibres, la publicitat i l'animació. Com tots vostès saben, un suport decidit a les indústries innovadores retorna tard o d'hora al tresor públic en forma de llocs de treball, capacitació, ingressos per activitat econòmica i consolidació de l'entramat industrial. Algú pot dubtar encara de la llarga rendibilitat social del doblatge? Sovint encara tenim el goig d'escoltar les veus dels nostres companys traspassats fa temps en doblatges gentilment cedits per TV3 i involuntària, involuntàriament cedits pels actors i actrius que hi van intervenir fa anys i panys. Ells continuen donant testimoni de com podia haver sonat la llengua catalana anterior al catanyol. I pel que fa a la rendibilitat econòmica, només una constatació a l'abast de qualsevol observador dels comptes públics. Entre els 5.000 euros escassos que TV3 paga a les empreses pel doblatge d'un telefilm i que no arriben a cobrir els costos laborals corresponents, i els 40.000 que l'ICIC pagava a les majors per cada doblatge al català d'una pel·lícula de distribució, hi ha un marge per a una reflexió interessant. L'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya es posa a disposició d'aquesta comissió o de qualsevol altre organisme parlamentari o governamental per facilitar tota la col·laboració que pugui ser útil i aprofundir aquesta reflexió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És el torn ara.